Des de l'Associació de Veïns del barri del Poble Sec es va presentar una instància on es deia que la tanca que limitava el parc de la Serreta i l'urbanització del golf de Vilalba ja no complia la seva finalitat i s'havia convertit en un element perillós. Després de la retirada de la tanca, Jordi Carbonell, president de l'Associació de Veïns del Poble Sec, ens explica com han viscut el procés. Hem demanat al síndic de greuges que intercedís en l'Ajuntament de la Roca a veure per què no treia aquesta tanca. Llavors el síndic de greuges li va demanar a l'Ajuntament de la Roca per veure per què no la treia i no va rebre resposta fins a aquest últim comunicat que nosaltres hem rebut, on deia que si l'Ajuntament de la Roca no els hi contestava el seu requeriment, que el portarien al Parlament de Catalunya com a ajuntament no col·laborador amb el síndic de greuges. Llavors nosaltres creiem que això ha sigut una mica d'empenta perquè finalment ara poguessin, l'Ajuntament de la Roca enviés una empresa per treure aquesta tanca. Així, el barri del Poble Sec ara ja pot gaudir d'un parc de la Serreta segur i sense cap mena de límit.